Sé que hi sou, però no us veia. Hi som, hi som. Hi són. Bé, escolteu, m'han donat 3 minuts. I sóc el primer, això és històric. No ho compliré. Jo voldria explicar-vos d'una manera molt resumida la particular història de com he viscut jo aquesta construcció cinematogràfica. En vaig tenir coneixement el 2007, cap a finals d'any. Vam signar el conveni de col·laboració a través del Patronat de Turisme de la Diputació, que presidia el meu bon amic Joan Aregio, que suposo que deu ser per aquí, i que va tenir lloc en el 2008 aquest acord. El 2009 les coses s'endarrerien i se'ns va demanar d'allargar el temps de vigència del conveni, cosa que vam concedir i es va fer en el 2010. I a partir d'aquell moment deixo de tenir coneixement de què passava. No en sento parlar més. Vaig pensar allò de potser la millor notícia és que no hi hagi cap notícia, per tant les coses deuen fer el seu curs, o també em vaig temer el pitjor, que no fos així. Sigui com sigui, al cap d'un temps considerable començo a rebre tot de seguit de notícies. I em diuen la pel·lícula està llesta, s'ha fet, la pel·lícula fins i tot s'ha presentat en el Festival de Cinema de Màlaga i l'han premiat, se'n parla molt bé i tothom en parla meravelles. Bé, refet doncs d'aquella inicial sorpresa de no saber-ne res, veig que la pel·lícula existeix i que la pel·lícula triomfa i té èxit. I després ja, amb un transcurs ràpid del temps, ens avisen per avui per a fer la solemne estrena al Teatre de Tarragona, a la ciutat de Tarragona, lloc que naturalment el Jesús Montlleó li deu fer una immensa il·lusió de que passi el que està passant avui aquí aquesta nit. Bé, avui és una nit doncs de solemne estrena, fins i tot diria d'una continguda emoció per poder irrompre en la ciutat que és protagonista en aquesta pel·lícula, davant dels ciutadans i davant del públic que avui assisteix a aquesta estrena. Però és una nit especial també en altres sentits. Per en Jesús és al final d'un recorregut viscut amb molta tensió i amb molta passió i amb molta il·lusió, i també té una acció clarament d'identificació de valors solidaris a la ciutat, volent ser aquesta estrena un acte d'ajut i de col·laboració a l'associació Ment i Salut La Muralla, que s'ocupen d'aquelles persones en preferència d'aquelles persones que més ho necessiten. Per tant, aquesta és una estrena solidària que comença també, doncs, amb aquesta voluntat. I, naturalment, jo voldria fer un reconeixement molt especial al protagonista de que això sigui així. I el protagonista, que n'hi ha molts, perquè doncs, hi ha les institucions que hi hem col·laborat, hi ha les empreses que ho han fet possible, hi ha els actors i les actrius, hi ha moltíssima gent que fa possible una pel·lícula. Però hi ha un líder, un director, un tarragoní que es diu Jesús Montlleó. Després diran que m'he excedit els 3 minuts i serà culpa vostra. Però ja està bé que aplaudiu, perquè s'ho mereix. La Muralla i el Jesús, tots dos. Jesús, voldria fer-li un públic reconeixement, no en paraules meves, sinó en paraules seves. En aquesta seqüència de coses que he explicat, la darrera és el dia que rebo fa molt poc una nota seva, on m'indica les principals característiques d'aquest acte i m'hi posa uns comentaris, dels quals n'estiro unes quantes paraules que poc o molt diuen així. Repeteixo que són paraules seves. Em diu, tu i jo, ara que tu i jo som vosaltres i jo, diu, som uns privilegiats, perquè serem junts a la platea. I són temps difícils per molta gent. I voldria que m'ajudessis a fer possible
que aquestes circumstàncies que en aquest moment tenim, des de la teva posició i des de la meva i des de la de tots els que estiguem a la platea, ens conjurem per una complicitat per a fer possible que en el món cada vegada les coses siguin menys desiguals. I per a fer-ho possible necessito de la col·laboració de tothom i necessito fer-ho en l'entorn del cinema, perquè el cinema és vida i la vida és cinema. I per tant vull, diu Jesús Montlleó, que en aquesta nit els protagonistes siguin només dos, la muralla i fill de Caín. I aquesta és la seva voluntat i naturalment també la nostra, fer protagonistes aquests dos elements i alhora naturalment a ell mateix, a Jesús Montlleó, per haver-ho aconseguit, per haver-ho liderat i per tenir el goig immens d'avui veure com la seva ciutat estrena aquesta pel·lícula amb aquest sentit, amb aquesta voluntat i amb aquesta estima que li té. Per tant, acabo, amigues i amics, dient-vos que avui veurem una pel·lícula de la que ja no en queda cap dubte de que ha arribat a bon port. Jo ja no tinc cap dubte, per temps que hagi passat, de que tenim un projecte que s'ha fet realitat, un somni que s'ha fet realitat. I aquest somni s'inscriu en una ciutat, Tarragona, i en molts dels seus barris, però més enllà de Tarragona, amb més de mitja dotzena de ciutats de l'entorn, que juntes es donen la mà amb la ciutat, es projecten al món amb cinema en català, amb actors nostres i que fan possible la màgia de projectar cinema català de qualitat, cinema català amb vocació universal. I aquest cinema, a més, té aquella qualitat d'aprofundir en terrenys del que molts dels nostres actors i directors i de les nostres actrius en diuen intentar veure les coses des d'una altra perspectiva, intentar plantejar a tothom que les coses puguin ser vistes des d'una altra perspectiva. I en aquesta línia de pensament s'hi inscriu un dels grans de casa nostra. Deixeu que digui que, per exemple, s'hi inscriu Julio Manrique. Moltes gràcies per l'aplaudiment i per la rebuda. No m'he preparat res, jo estic acostumat a estar sobre un escenari dient el text d'un altre. En el millor dels casos són textos bons i que expliquen coses boniques d'una forma bonica. Avui hauré d'improvisar i he pensat, és molt fotut parlar després d'un polític perquè parlen molt bé, però confio que me'n sortiré. He pensat que parlaria de la passió, per parlar d'altres coses, perquè donant-li voltes i parlaré també del Jesús Montlleó, el vostre veí de Tarragona, enamorat del cinema i enamorat de l'art d'explicar històries. Com que a mi, aquest ofici que hem decidit fer alguns, tan maltractat darrerament com moltes altres coses a la nostra societat per part de molta gent, però aquest ofici m'enamora i me l'estimo molt. Cada vegada que conec algú enamorat de l'ofici d'explicar històries, doncs jo m'enamoro d'aquesta persona. Llavors, aquesta passió que em va contagiar el Jesús Montlleó, capità del barco, perquè fer una pel·li és una cosa molt complicada i molt aparatosa i entra molta gent. Des del primer moment en què em va explicar el seu projecte, a més del que el que explicava era molt estimulant, el lloc des d'on ho explicava era molt estimulant, i aquest lloc era un lloc ple de passió i d'amor i d'entusiasme i d'energia. Llavors, com que d'això no anem sobrats, quan algú es presenta amb aquesta força no pots fer més que apuntar-te. I crec que tots els companys i tot el molt nombrós equip de gent que hi ha participat es va apuntar a aquest carro que el capità Jesús Montlleó va arrossegar amb aquesta passió. Així és que espero que aquesta passió sigui transmesa i us agradi molt la pel·lícula. Gràcies. Molt bona nit. Això és com un tercer grau perquè no veig res en absolut. La ciutat de Tarragona aquesta nit brilla, llueix amb una gran brillantor. I aquesta brillantor no ve ni per aquest focus, ni pels que hem vist fora, ni per tots els altres focus que tenim al voltant. Té aquesta lluentor perquè tenim un petit
petit firmament d'estels, d'estrelles cinematogràfiques, des del més conegut, José Coronado, fins a la més petita, que a més conec molt bé, l'Helena de la Torre. Un firmament de moltes promeses i de molta consolidació. Però entre aquestes estrelles, que llueixen molt i llueixen amb llum pròpia, hi ha l'Associació de la Muralla. Per la qual van destinats els donatius que tots han fet. Tots. L'alcalde també, Tots hem contribuït a fer aquesta aportació. En un escenari com aquest, que va ser testimoni de grans esdeveniments l'any passat a la capitalitat cultural, que avui tornem a exercir en un món com el del cinema, que és un món complex, on els projectes maduren molt a poc, però llueixen molt quan realment són reeixits i ens en sortim. En un escenari com aquest, que ha viscut grans moments ja des del seu origen, des de la seva inauguració, i que ha vist passar per les seves butaques prop de 9.000 espectadors en només 5 mesos. Vol dir que aquest és un escenari tarragoní amb vocació territorial, de capitalitat cultural clarament, i obert clarament també a tothom. Vaig conèixer el protagonista, l'artífex, l'alma mater de tot això que estem vivint aquí, i com tots els que el coneixeu i els que no ja el coneixereu, és una autèntica força de la natura. És una persona que impressiona físicament, com veureu també, que impressiona per les seves conviccions, que impressiona per la seva tossuderia, que impressiona perquè té les idees molt clares, que impressiona perquè diu: si aposteu per mi no us equivocareu i em penso deixar la pell. I realment ho fa. I realment ho fa, i la mostra és això, però també és la seva trajectòria. Ha fet curs, si no recordo malament, el primer curs va ser finalista dels Premis Goya, i això no és fàcil. No és fàcil. Des de l'amateurisme en aquell moment, des de l'escassetat de recursos i des de la perifèria. Per què no dir-ho? I en Jesús, uns quants responsables de diferents institucions, li vam dir: escolta'm, i jo li vaig dir abans de ser alcalde, no et fallarem. Si tu tens un projecte potent, en el que estiguis convençut, pel que podem apostar i pel que tots sortim guanyant, no et fallarem. I nosaltres no li vam fallar, però ell ens ha tornat amb escreix aquesta aposta que van fer per ell. Pel Jesús, per la seva tossuderia, pels moments que ha passat, que tampoc han estat tots bons, ara sí, un fort aplaudiment de bon. I dir-te, Jesús, que sé que m'estàs escoltant per aquí dins, dir-te que vas començar molt bé la teva singladura d'aquesta pel·lícula, d'aquesta meravellosa criatura que és el fill de Caín. A Màlaga va ser lliurat el guardó a la millor òpera prima, i això ja és un aval. La singladura no sé si passarà per Canes, Venècia, Berlín, Donosti, allà on sigui, i probablement arribi a Hollywood, però tingues clar que ni a Hollywood trobaràs actrius i actors tan bons com els que tens en aquesta pel·lícula. Tots molt bons, com la Maria Molins.